Les autoritats, amb el president José Montilla i la ministra Elena Espinosa al capdavant, han passejat pels budells de la desalinitzadora que ocupa més de 51.000 metres quadrats, o el que és el mateix, 6 camps de futbol. L'obra ha costat 230 milions d'euros, finançats en un 75% per la Unió Europea. És la més gran de tot el continent i abastirà 4 milions i mig d'habitants de 8 comarques catalanes. Per fi hem allunyat de veritat l'amenaça de les restriccions que pesava sobre nostra fa un any i mig. La regió metropolitana no tornarà a patir una situació crítica per un episodi de sequera. Que tothom tingui accés a un bé tan essencial és indispensable, però que la qualitat de l'aigua que en surti sigui acceptable també és important. Y esta mejora de sabor, y hemos podido probarlo algunos, está íntimamente vinculada con la calidad de la vida de los ciudadanos. A més dels ciutadans, el cabal del riu Ter també se'n veurà beneficiat, ja que en un futur se'n deixarà d'extreure un 40% d'aigua. La previsió de la Generalitat és que en 5 anys 2/3 del consum domèstic d'aigua provinguin de desalinitzadores.